El divendres de la setmana, a les 7 i mitja de la vesprada, començaven els actes per a celebrar la festivitat de la Mare de Déu dels Desemparats a la localitat del Xinet, amb el trasllat de la imatge entronitzada a l'altar major. A la festivitat de la Mare de Déu, patrona del nostre poble, i ja per tercer any, l'any passat tinguem el privilegi de tindre a la Mare de Déu peregrina i enguany pues, continuem amb la tradició. Com a regidora de festes estic molt contenta de que aquestes tradicions s'instauren en el poble i que continuen, ja que pues, al final és un símbol de, també del nostre poble i estic molt contenta. S'han preparat diversos actes durant el cap de setmana i animem tot el poble a que isga a veure els carrers engalanats i a participar en aquestes festes. Avui dissabte a les 6 serà moment de l'ofrena de flors per a seguir amb la missa, la processó i la ronda a càrrec del quadre de baix. Els actes finalitzaran el diumenge amb el Rosari de l'Aurora i Orxata i Dolços.